Xbox. No, José Alberto, tengo que decirte algo. Nuestro amor es imposible porque soy tu madre. Vístete y márchate. Y tus 5 amigos también. ¡Ey! ¡A toca obria, tú! No puc. Diria que acabo de treure el cervell pel nas. Hola, sóc el teu cervell! Hola, vinc per això de l'habitació de lloguer. Em dic Lady Gaga. Uau, m'encanta el vostre rotllo, com combineu el borrisol amb les restes de pizza. Això d'aquí és un barret? No, és un colom. Perfecte, m'encanten els barrets de colom. Mireu, busco un lloc per compondre sense que em molestin els fans. Últimament estan molt pesats. Lady Gaga, sisplau, escupa'm a la cara! Merda, nois, m'han trobat. Soc superfan teu! Tinc els teus ulls tatuats a les mans. Mira, aquí el dret. I en aquesta, l'esquerra. Lady Gaga! Genial, em quedo. Escolta, crec que començo a estar cansat de viure amb la Lady Gaga. Els fans no ens deixen en pau! Lady Gaga! Veniu aquí, cabrons! Jo no suporto que ens robi coses per fer-se els seus modelets. Nois, s'ha acabat el paper higiènic! Què dius? Però si encara em quedava una cara per fer servir! Quan he entrat al lavabo se m'ha acudit una idea per una cançó. Es dirà Passa l'escombreta, porc! I vull que balleu el meu videoclip! Ni parlar-ne! Abans me n'aniria al llit amb un mandril. Adéu, Cari. Molt bé. 1, 2, 1, 2, 3. El teu amor és una caca que m'esclata dins el cor. Els teus petons són el pipí que fan que faci pudor. Passa l'escombreta, porc. Passa l'escombreta, porc. Passa l'escombreta, porc. Passa l'escombreta, porc. Ah, m'ha mossegat. Em penso que estic infectat. Heu de fugir. No podré aguantar gaire temps. Escolta, jo no aguanto més. Hem de fer alguna cosa. Doncs a mi em començava a agradar. Passa l'escombret de porc, passa l'escombret de porc. Ei, això que hi ha sota el sofà és un anell? No, és un ull de vidre. Li va caure a la meva àvia l'any passat i ens va fer mandar a recollir-lo. Ah, perfecte. Escolta, Lady Gaga, saps on hi ha complements molt vistosos? A l'habitació de la rata! Sí? De debò? Escolteu, que potser és una trampa això per desempallegar-vos de mi. Sí, ara obriràs aquesta porta i et devorarà una rata gegant. Us penseu que sóc ximpleta, oi? Han trucat ja per l'habitació? Sí, un tio que es diu Cristòfol. Cristòfol Colón? Continuará.